Hola, bona tarda a tots. Mireu, després de ara ja fa 15 dies o 16 dies de la moció de censura, doncs que va fer que l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat sortís del govern municipal, i després d'aquests dies doncs de reflexió, volíem gravar un vídeo per agrair-vos a tots i a totes el suport que ha rebut l'Assemblea Ciutadana en aquests dies tan durs, no? En primer lloc, volíem agrair doncs als companys i les companyes de les localitats properes de la comarca, a l'alcaldessa de Montcada, l'alcaldessa de Santa Perpètua de la Moguda, els regidors i regidores de Palau, Solità i Plegamans, doncs que tant siguin d'Iniciativa Catalunya Verds com d'Esquerra Unida i Alternativa ens han donat suport en aquests dies i han manifestat doncs el seu no rotund en aquesta moció de censura. Volem també agrair el suport rebut a les candidatures d'Unitat Popular, a les CUP, en especial a l'alcalde de Ripollet i a l'alcalde de Cerdanyola, el Carles, doncs que no van dubtar en manifestar per les redes socials el seu malestar per aquesta moció de censura i inclús ens van acompanyar el dia del ple de la moció de censura per donar-nos el seu suport. Volem també agrair el suport que hem rebut de militants i simpatitzants del Partit Socialista de Sentmenat, especialment perquè per ells ha estat doncs molt dur i era doncs bastant difícil poder manifestar públicament doncs que tenien discrepàncies amb aquesta moció de censura i que no la recolzaven. Han estat valents aquests companys i aquestes companyes i per tant els hi donem les gràcies per haver-ho fet. I n'estem molt agraïts i ens ha arribat doncs, de bon gust les seves mostres de suport. Volem també agrair, doncs, com no, el suport més important que hem rebut en aquests dies, que és el dels setmanatencs i els setmanatenques, que doncs, ha estat múltiple i hem notat doncs, tant el seu suport com el seu rebuig a aquesta moció de censura del Pacte de les Cadires. Hem de dir que no només són setmanatencs i setmanatenques que les passades eleccions municipals van dipositar la seva confiança en l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat, sinó que inclús hem rebut suports i mostres de suport doncs, de persones que històricament han compartit més les idees de Convergència i Unió i que simpatitzen més amb d'altres partits que no pas amb el nostre. Dit això, volem també agrair el suport rebut de Catalunya Sí que es Pot i d'En Comú Podem, doncs que a les xarxes socials va estar també pressionant perquè aquesta moció de censura no es tirés endavant. Moció de censura que doncs ha quedat clar que no és pas un problema de no entendre'ns en la política o un problema de projecte per Sentmenat, sinó que ha estat un problema d'egos i d'un pacte de cadires. Tant és així doncs, que fins a dia d'ahir la ciutadania de Sentmenat no coneixia doncs, qui era el regidor de cada àrea, qui era la persona encarregada de portar cada regidoria i a dia d'avui doncs, encara no coneix si aquest govern nou que ha entrat del Partit Socialista, Convergència i Unió i el Partit Popular doncs, té càrrecs de confiança o no, si tenen alliberaments a aquests regidors o no i quins són els seus sous i com s'organitzen. Esperem que això, doncs, aquests dubtes quedin solventats en el proper ple, però pensem que arriben molt tard i que posen de manifest doncs, que no era un problema de que Sentmenat no tingués un govern que tirés endavant els projectes, sinó un problema de cadires. Dit tot això, dius que l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat no ha defallit. Seguim dempeus i seguirem lluitant perquè Sentmenat tingui el govern que es mereix i per poder tirar endavant els projectes que creiem que són importants per Sentmenat. Properament, en propers vídeos, doncs explicarem una miqueta quins són aquests projectes que teníem doncs, encetats i perquè tots els conegueu i pugueu valorar doncs, si són positius o no. Dit tot això, sabeu que doncs, un col·lectiu de persones fora de l'Assemblea Ciutadana van encetar una recollida de firmes tant per internet
com en paper. Ens van citar, doncs ens van manifestar que volien recollir unes signatures i vam encetar aquesta campanya. Aquestes signatures a dia d'avui encara les estem recollint. Hi ha diferents comerços de Sant Benet, doncs, que tenen aquests papers a la vostra disposició, si no també ho podeu fer per internet. A la nostra pàgina de Facebook trobareu l'enllaç i que, doncs, passat un temps, entregarem per registre a l'Ajuntament de Sant Benet. Dit tot això, també volem recordar, perquè com que seguim lluitant és important que se sàpiga, que demà a la plaça Universitat a les 5 de la tarda hi ha una manifestació, una concentració en defensa de la universitat pública i gratuïta per tots i totes. Bé, moltes gràcies a tots i a totes i seguirem treballant per un Sant Benet millor. Merci.